Teníem clar que volíem una escola on el nen estigués des d'infantil fins a batxillerat i teníem molt bones referències del Sant Pau, tenim molts amics i molts coneguts que porten els nens aquí. Tenim una nena a 5è i una altra a 3è, estem supercontents de l'elecció que hem fet. O sigui, ha passat molt de temps i sabem que l'hem encertat. Els resultats acadèmics és el millor que hi ha. Nosaltres, com ja sabeu, tenim 3 crios, una a secundària i 2 a primària, i els resultats són molt bons, d'acord? La prioritat, un projecte continuat que té l'escola, des d'infantil fins a l'ESO. Això ajuda molt a que els resultats siguin molt bons. Una cosa que ens agrada és que la ubicació és immillorable. La veritat és que el quadre històric d'estar amb les muralles, el Camp de Mart al costat, les possibilitats que té tot el recinte són impressionants. Hi ha una cosa que al nostre fill en aquest moment li encanta, que és anar al bosquet, que ell en diu anar a la natura, no? Tota l'experiència aquesta que viu allà, que això no és algo normal en una escola. Doncs a mi la metodologia m'encanta, la trobo superinteressant. Crec que treballar a través de neuroambients, estimulant totes les àrees del cervell de manera individual, però a la vegada global, partint d'un tema i tenint en compte les intel·ligències múltiples, la comunicació, l'expressió artística, sobretot també molt important, els interessos i les emocions dels nens, potenciant la seva autoestima, la creativitat, doncs crec que és una manera increïble d'oferir als nens aprenentatges que siguin realment significatius i que tinguin un valor per ells. Penso que el treball que es realitza a l'escola, en quant a l'anglès sobretot, és espectacular. A més, també a l'ESO, tant a batxillerat i a primària, es compten amb auxiliars de conversa que tenen natius, que el que fa és millorar moltíssim la part que normalment més costa dels idiomes, que és la parla. Aquest suplement ha fet que al final desenvolupis un nivell d'anglès que, en el meu cas, fa que m'hagi pogut plantejar l'opció d'estudiar relacions internacionals. A més, des del centre ens donen l'opció d'examinar-nos amb exàmens oficials, com és el meu cas, que n'he fet 3 amb el Cambridge. Respecte als serveis estem molt contents. La veritat que és una escola que ofereix molts serveis i ens donen un recolzament a la logística familiar. És a dir, si nosaltres volem fer servir l'acollida pel matí perquè entrem a treballar abans o el que sigui, sabem que l'escola està. Els professors, que realment et sents, quan ets més petit, com si fossis el seu fill, no? Fins i tot, i de gran et tracten amb una proximitat, amb un tacte que jo crec que és molt distintori, no? És molt diferencial i al final és un patrimoni que jo m'emporto amb mi, els valors que m'ha transmès poder estar aquí tants anys, és la meva casa. És una escola molt gran, amb molts nens, i això al principi ens preocupava, però sí que hem vist que, encara que hi hagi molts nens, el tracte dels docents i dels professionals és molt proper i molt familiar. Veient lo feliç que ve el nostre fill a l'escola, doncs creiem que vam acertar de ple per escollir l'escola. Estem molt contents de veure el nostre fill com evoluciona i com està de cuidat i de feliç.